La colla castellera de Berga tornarà a la Tarra Aquarena a plaça de Tarragona 6 anys després per participar en el concurs de castell 2024 dissabte 5 d'octubre. La classificació s'aconsegueix a través d'un rànquing que té en compte les 5 millors actuacions de les colles des de setembre de 2023 fins a l'agost del 2024. Gràcies al bon final de l'últim any i al bon inici d'aquest, els castellers de Berga ocupen la 26a posició en el rànquing estrella i, per tant, han aconseguit una plaça en el concurs de castells, que es celebra cada 2 anys. Berga tornarà a estar representada a Tarragona 6 anys després, ja que en l'última edició del 2022 no van aconseguir la classificació i van actuar a Torredembarra la jornada per colles més petites que es fa el cap de setmana anterior i el 2020 no es va celebrar per la pandèmia. La jornada serà el cap de setmana del 5 i 6 d'octubre. Els castellers de Berga actuaran a la jornada de dissabte a la tarda, on actuen les colles que estan entre la posició 13 i 30 del rànquing, i diumenge ho faran les 12 millors. L'última visita de la colla bergadana a la Tarra Aquarena plaça l'any 2018 va ser històrica, ja que els bergadans van aconseguir completar per primera vegada la seva història un 7 de 7, un 4 de 8 i un 2 de 7, que els va atorgar una desena posició en aquella jornada de dissabte, la més alta de la seva història. Els castellers de Berga volen animar tots els bergadans a donar-los suport a Tarragona per tal d'intentar superar aquella històrica desena posició aconseguida fa 6 anys. Per això han editat un vídeo que s'ha difós a través de les xarxes socials.